la benvinguda, però començaríem amb la senyora Rosa Maria Balló i Borràs, presidenta del Consell Comarcal del Baix Camp, que els donarem 4 minuts a cadascun, allà els podran anar controlant. I després, quan fem les 4 compareixences seguides, i després passaríem al torn de preguntes dels grups parlamentaris, si els sembla. Gràcies per haver vingut avui aquí a aquesta comissió. I té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, president. En primer lloc, agrair l'oportunitat que ens han donat de poder comparèixer en aquesta comissió per explicar quin és el nostre posicionament i la situació que patim des del territori. Tal com ha dit, parlarem les 4 administracions, ens hem repartit les temàtiques per no repetir-nos, perquè ja portem una bona estona parlant sobre el mateix i llavors anirem a explicar exactament quin és el nostre posicionament. Tal com s'ha dit anteriorment, en el BOE número 179 del 28 de juliol es va publicar la convocatòria d'informació pública de l'estudi d'impacte ambiental i sol·licitud d'autorització administrativa prèvia del conjunt de parcs eòlics denominat Clúster Begues. Repeteixo, publicat el 28 de juliol i amb només 30 dies d'exposició pública. Tots sabem què representa el mes d'agost. Els primers dies d'agost, les administracions en van rebre la notificació en condició d'interessats. I no cal dir que ràpidament tots aquells que estàvem operatius ens vam mobilitzar amb la finalitat de treballar plegats per fer un front comú totes les administracions locals i supramunicipals afectades i també la Diputació de Tarragona, Consells Comarcals i municipis per presentar conjuntament les al·legacions pertinents. Remarcar que tots els municipis i consells comarcals de diferents partits polítics ens van posar d'acord d'immediat i unànimement, perquè calia moure's ràpid. Per aquest motiu ens vam posar en contacte amb un equip de tècnics que coneixen molt bé el territori i de quin tipus de projecte estàvem parlant i ens estàvem enfrontant. Els 3 consells comarcals representats avui aquí en aquesta compareixença parlem en representació de tots els consells comarcals afectats, que són l'Alt Camp, l'Alt Penedès, el Baix Camp, el Baix Penedès, el Priorat, la Ribera d'Ebre, la Terra d'Alta i dels més de 40 municipis afectats directament, entre ells alguns també del Baix Llobregat, i de la resta de municipis que solidaritzen amb nosaltres. Sabem que no tots podien intervenir avui aquí, per això remarquem que parlem en representació de tota la resta, els quals pertanyen a diferents províncies i vegueries. Dins del termini inicial corresponent, dels 30 dies que ens van donar, les diferents administracions van presentar les al·legacions corresponents incloses dintre de 3 informes. Un informe tècnic de la línia elèctrica aèria d'alta tensió, un informe de valoració ambiental i un informe jurídic sobre l'adequació a la normativa d'aplicació. Aquests informes globals del projecte i amb les particularitats de cada municipi, que també es van afegir a les al·legacions, s'han fonamentat en tota la normativa i dret actual aplicable, ja sigui en la competència del text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, de la Llei del Sector Elèctric, de la regulació del transport, distribució, comercialització, subministrament i procediment d'autorització d'instal·lacions d'energia elèctrica, en el camp mediambiental i en tots aquells altres als quals hem pogut recórrer. En atenció als fonaments i conclusions i propostes contingudes en aquests informes que ens van fer aquests 3 tècnics i en relació amb el projecte del conjunt de parcs i infraestructures elèctriques denominat anteriorment, tots els municipis i consells comarcals vam acordar informar desfavorablement el procés de sol·licitud d'autorització administrativa prèvia del projecte presentat, fent expressa oposició al mateix en relació a la infraestructura de transport projectada per ser contrari a allò que disposa la Llei 24/2013 de 26 de desembre del sector elèctric i de més normativa d'aplicació. També vam informar desfavorablement en relació amb el procés d'avaluació i declaració ambiental, expressant la nostra oposició
a aquest estudi per ser contrari a les determinacions contingudes en la Llei 21/2013 de 9 de desembre d'avaluació ambiental i de més normativa d'aplicació. Aquests acords els vam notificar i vam donar trasllat del mateix i dels informes tècnics i jurídics redactats tots els municipis i consells comarcals a l'empresa Energies Renovables d'Ormonde, a la subdelegació del Govern d'Espanya de Tarragona, a la Direcció General d'Energia, Seguretat Industrial i Seguretat Minera de la Generalitat de Catalunya. I actualment s'estan presentant i aprovant mocions als diferents municipis i a tots els consells comarcals per manifestar el nostre rebuig a aquest projecte. Gràcies. Doncs seguidament continuarem, donarem la benvinguda i donarem la paraula a la senyora